Començaríem una mica tard, però, bueno, som els que som, i el nostre objectiu és continuar informant, tal com deien ahir, dels diferents aspectes que la crisi, les retallades ens estan afectant. Ahir recordaven una mica com està tot el tema de la sobirania alimentària. Van veure realment que tot té connexió, que en funció del que mengem ens obliga a anar més vegades, més sovint, a visitar el metge, perquè efectivament la composició dels aliments, el creixement que li fan fer i demés, ens provoca aquestes malalties. I avui la Isa Guernica, una vella militant de tots els moviments en general i del seu en concret com a treballadora de sanitat i pertanyent a la Vall d'Hebron, ens explicarà una mica no només en què consisteixen o com van afectar en el seu espai aquestes retallades, sinó també com estan portant la lluita i com estan responent a aquesta agressió que el govern de Convergència, amb la complicitat del PP, estan portant a Catalunya i arreu de l'Estat. I com que crec que el que explica la Isa és més important, li dono la paraula perquè ens expliqui. Ja està. Bueno, pues bon dia a totes. Efectivament, la sobirania alimentària, com explicava el Roga, sí, la sobirania alimentària és molt important en la prevenció de la salut, per tant, hem de caminar en aquest sentit, però avui no havíem de parlar d'això, havíem de parlar de les retallades a la sanitat i explicar la situació actual, explicar que portem més de 8 mesos en lluita, el sector de la sanitat pública i el sector privat concertat. És molt important dir això, perquè la lluita no comença ara, la lluita va començar al mes d'abril amb les retallades a la sanitat pública. Després van venir les retallades a la sanitat privada concertada. Hem fet de tot, i estem fent de tot. Des d'ocupació de centres d'atenció primària, com ja tothom sabeu, assemblees diàries o 2 dies per setmana, talls de trànsit, de tot. La pressió que estem fent al conseller de Salut, el Boi Ruiz, és molt important. Realment estem demostrant que allà on lluitem algunes coses canvien, canvia sobretot el sentiment de dignitat que hem de tenir les treballadores i els treballadors. Allà on lluitem podem canviar la correlació de forces, podem canviar les coses, i així ha passat. Per una banda, a l'Hospital de Terrassa, a la mútua de Terrassa, l'empresa que és la concertada, privada, per tant, vaig posar un ERO que al final, per la mobilització de les treballadores, es va tirar enrere. Això no ha acabat aquí, perquè l'empresa continua les seves agressions contra les treballadores, però sí que en un principi van fer parar aquesta retallada. Un altre exemple de que la lluita paga va ser el centre d'atenció primària de Viladecavalls. Si recordeu, durant aquest estiu van ocupar, les persones usuàries, veïnes i veïns, van ocupar el centre d'atenció primària durant molts dies i van aconseguir un tema que és molt important, que haurien de fer extensiu, o almenys haurien de fer un debat sobre això, l'autogestió del centre d'atenció primària. Què vol dir en aquest cas l'autogestió? Pues que van crear un servei de professionals de la salut voluntàries, que 2 dies per setmana, a la tarda, donaven servei a la població. Això va ser en un principi, inclús van aconseguir un cotxe per fer serveis a domicili. Ara el tema és més complex perquè han de demanar préstecs a la Generalitat, s'han de constituir en societat limitada o societat anònima o cooperativa, per tant el tema és més complex, però sí que és
un exemple de com podem fer autogestió. Ja sabem que un cap d'atenció primària no és el mateix que un hospital, però sí que hem d'avançar o almenys, com he dit abans, reflexionar sobre aquest tema. Per què dic reflexionar? Pues perquè les treballadores i els treballadors poden autogestionar, poden gestionar els hospitals també. De fet, als anys 70, en les lluites que eren molt més grans que ara, partien de la necessitat d'autogestionar els hospitals. Ara ja no parlem d'això, però si partim del principi de que els hospitals són nostres no només de les treballadores, sinó de les usuàries, tenim la capacitat de decidir sobre la nostra salut, com deia el Roque, que no és només el sistema sanitari, són moltes més coses, hem d'impedir i además ho podem fer. ¿Per qué? Porque lo que es evidente es que lo que está pasando ahora y a partir del 80-90 sobre todo, que els dos procedents dels hospitals són economistes, van parlar dels metges de ser economistes, pues el que està passant és que les coses van cada vegada pitjor. Per tant, hauríem d'atrevir-nos a dir, d'una part, control democràtic dels serveis bàsics, com són la sanitat i l'educació, i participació de les treballadores a la gestió. I participació també de les persones usuàries a la gestió dels hospitals, perquè els hospitals són nostres, són públics, els concertats també són públics, perquè gestionen el 50% dels pressupostos de la Generalitat, per tant, hauríem d'avançar també en aquesta línia. Dos línies verdes. Des de cooperativisme a gestió o autogestió dels hospitals. Molt més complicat, però possible. Estudis hi ha, experiències també hi ha. Hauríem de parlar de la Vall d'Hebron, que és del que venien a parlar. Estem lluitant, cada setmana fem 2 dies d'assemblea. La setmana passada, com sabeu, perquè algunes persones aquí veu participar, vam fer una vella de comitès d'empresa, havia de Girona, havia de Tarragona, estava a Carles i estava en Vall d'Hebron, molt important perquè és fundamental la coordinació de totes les coses. Primer, un principi que ja tenim nosaltres al llarg d'aquests mesos i aquests 8 mesos que han anat aprenent moltes coses. Una d'elles fundamental és que la lluita no és només de les treballadores, sinó també és fundamental la solidaritat de les persones usuàries, perquè nosaltres diem algunes són treballadores, però totes les persones són usuàries de la sanitat pública. Hem avançat en aquesta línia, ha costat molt, aquest moviment és molt jove encara, però estem treballant en aquesta línia i ens estem coordinant. I coordinant no només des dels comitès d'empresa, no només des dels sindicats, sinó també des del moviment 15M, des de les associacions de veïns o plataformes en defensa de la sanitat pública. En aquest moment tenim aquest divendres que convoquem de nou a l'Hospital de la Vall d'Hebron a les 10 del matí. Per què a l'Hospital de la Vall d'Hebron? Perquè el que està passant allí és el que nosaltres diem tancament patronal. Tancament patronal unilateral, el sos patronal és unilateral, perquè la gerència de l'hospital ha decidit que com han de reduir els pressupostos, tancaran 5 dies durant aquest any. 5 dies que van determinar el gerent de manera unilateral sense consultar ni a la part social, és a dir, sindicat, ni molt menys assembleàriament a les treballadores. Important la consulta a les treballadores. Per això parlaven abans d'autogestió. No l'han fet això i l'han decidir tant. Entonces es van posar en contacte, sobretot a Nou Barris, perquè l'Hospital de la Vall d'Hebron per Nou Barris és l'hospital de referència i va haver una bona resposta i van estar centenars de persones el primer dia d'assemblea, una sorpresa agradable, la participació del veïnat, van tallar la ronda i van decidir al gerent que es reunissin amb nosaltres per comentar-nos quina era la seva proposta i quina era la nostra. La nostra era evident, no el tancament patronal. Per tant, aquests dies que el gerent havia decidit unilateralment, el nostre objectiu era que l'hospital sigui obert com qualsevol dia de la setmana.
La proposta era tancament de quiròfans programats i de consultes externes, és a dir, com un diumenge. Nosaltres vam dir no, tant treballadores com usuàries, aquesta no és la nostra proposta, nosaltres donem un servei públic, inclòs la Junta de Personal en aquest cas, va presentar al gerent que la gent volien anar a treballar per donar aquest servei, que estaven disposades a treballar, això, i el gerent va dir que no. Per tant, el problema no és de reducció del pressupost. Aquí no és el problema, perquè si nosaltres volíem treballar gratis, el problema és, com hem dit sempre, és voluntat política. La voluntat política del conseller Boi Ruiz, que era el gerent de la patronal dels hospitals concertades, com molt bé sabeu, i amb aquest tornarà, és privatitzar la sanitat pública. Privatitzar hi ha diverses maneres de privatitzar. Una, que si augmenta les llistes d'espera o augmenta les llistes d'espera, redueixen quiròfans, redueixen llits o augmenten també les proves diagnòstiques, però la gent que farà es pagarà una mútua. Quan ha passat a fomentar-se el tema de les mútues? A les dones en edat reproductiva. Les dones en edat reproductiva, i si mireu això, al final es fan d'una mútua per poder parir a la quirón perquè pensen que allí tindran un millor servei. En realitat no tenen un millor servei, tenen un millor servei d'hoteleria, però no d'assistència dels professionals de la salut. Però aquí és on comença la necessitat creada a la població de que s'han de fer mutualistes. Però, clar, què passa? Que les mútues, com que tenen un pressupost limitat i sobretot obtenen benefici del servei que donen i obtenen fins un 10% de benefici de gestionar els diners públics de tota la ciutadania. Cal recordar que si la Generalitat del pressupost per la sanitat era fins fa uns mesos de 10.000 milions d'euros, el 50%, és a dir, 5.000 milions d'euros en gestiona la sanitat privada concertada, i per això insisteixo, concertada, privada, vol dir que d'aquests diners de tothom, que pagui tothom, tenen beneficis. ¿Eso qué significa? Pues que un hospital privado o concertat te operará una hernia, pues el mateix dia vas a casa. Pero si tienes un aneurisma cerebral, como le ha pasado a aquesta dona que s'ha mort per falta d'assistència mèdica, la privada concertada, les mútues no es fan càrrec d'això. Si eres una persona gran amb malalties cròniques, no es fan càrrec d'això, perquè són molts calés. Entonces, las patologías greus y las patologías que costan diners van a la sanidad pública. De ahí que, como digo Boi Ruiz, por la sanidad pública, pues no es como digo, eso no obtengan beneficio, pues no rentable, no rendible, exactamente, no rendible. Y nosotros es que lo que es rendible per la població és la salut. La salut és rendible per on està, no el benefici. El benefici de la sanitat pública ha de ser la salut de la població. I la salut